Aquests fluxos no sempre es poden controlar amb un túnel, sinó que o sigui, la fauna també busca, segons les circumstàncies, va buscant-se una mica el camí, no? O sigui, de vegades tu fiques alguna cosa i no, precisament s'ha d'estudiar molt bé. Llavors, això que és la part urbanística. I una altra cosa, aquesta foto és de l'Ariadna Costa, que és la que va fer el documental de la platja llarga. Aquí teniu el link per si voleu veure el documental gratuït i tal, està a la pàgina web. I una de les coses més importants és que aquesta connectivitat biològica, a part de ser terrestre, ha de ser també marítima, o sigui, el fons marí també ha de tindre una connectivitat, sobretot quan parlem de Posidònia, de Cimolocea nodosa, que són plantes marines, no són algues, que necessiten fer la fotosíntesi, i són considerades bioenginyers de la biodiversitat marina. I actualment existeixen en rodals i s'ha de poder protegir i fins i tot fer replantacions a través de rizomes o és el més efectiu. Llavors els estudis diuen que hi ha un 80% de possibilitats que això funcioni perquè on hi ha Cimolocea nodosa es dona molt bé la Posidònia. I aquí tenim una foto antiga del bosc de la Marquesa. És un espai d'interès natural des del 1997 i no té connectivitat. Actualment han anat empitjorant les circumstàncies perquè hi ha més pressió antròpica, més pressió humana i hi ha més infraestructures, com hem dit abans, la via del tren, les carreteres, urbanitzacions. Aquí podeu veure al final el link on podeu donar, li doneu al damunt de la presentació i surt tot el pla. Què passa? Per què he ficat aquestes fotografies? Això és un porc senglar. I és que és un espai d'interès natural, però encara està permès la caça. Llavors, els porcs senglars molts cops surten a l'aigua i a les notícies. I això vol dir que és un símptoma que és massa estret i massa petit l'espai. Existeixen encara espècies de flora i fauna endèmiques protegides i en perill d'extinció, com seria la sabina litoral, com seria l'Entoloma pseudodistales, que és un fong que només existeix al bosc de la Marquesa, a cap altra part del món. També existeix la sargantana de cua roja, que està dins del catàleg d'espècies en perill d'extinció i protegides, i tenim la Cimolocea nodosa, que està a l'altura de la Posidònia, i moltes altres, però les més destacades, per exemple, serien les tortugues marines, que va vindre una tortuga marina a ficar ous a la platja llarga, que es diu tortuga babaua, però el nom científic és careta careta. Com restaurar la connectivitat del paisatge de Tarragona? Hi ha propostes. Una és el decreixement urbanístic. Altra seria mitjançant ecoductes biològics, que hi aniria molt bé un darrere del bosc de la Marquesa, per exemple, recuperar zones de cultiu, de secà, tot el que tenim allà de garrofers i tal, i oliveres, recuperar hortes, per exemple, a la ciutat es podrien recuperar hortes urbanes, per exemple, en el cap al Llorito, replantacions de flora en hàbitats dunars, que ja s'està fent, sobretot amb genotip de la zona, i protegir els rodals de fanerògames, que ja hem comentat, com la Cimolocea nodosa i la Posidònia. Tenim aquestes platges, sobretot a la platja llarga hem aconseguit protegir l'aiguamoll segrestat, perquè molts anys es va utilitzar d'aparcament i anteriorment es feien altres activitats. Són zones humides que a l'estiu, aquí com mai plou, es veu sec, però quan plou s'entolla bastant.
També tenim el tema de les replantacions, els ecoductes. Aquí tenim uns exemples on aquí han fet un ecoducte per sobre i després l'han reforestat. Aquí aquesta foto no m'ha sortit gaire bé, és una foto de Sant Pere i Sant Pau, baixava amb la furgo i vaig veure un esquirol mort i al baixar i fer la foto se'm va acudir que mira, aquí tenim un banc que està mirant a tot el que són terres cavades i no aniria malament plantar un arbre, aquí un altre arbre per donar ombra, ja que està mirant a la carretera, i ficar, com ja ha fet l'Ajuntament en altres zones, algun pas per a aquest tipus de fauna. Aquí tenim un exemple. Els fiquen uns menjadors a cada arbre per atraure'ls i acostumar-los a passar per aquí, per exemple. Això seria una manera. Fibra natural i ja té un pas. Aquí podem parlar del superorganisme. La Cimosea nodosa i la Posidònia, al igual que les abelles, són superorganismes. Això què vol dir? Que res no funciona si no hi són. Aquestes espècies han de ser-hi, si no, res no funciona. Hi ha molta informació sobre aquestes espècies. Llavors, aquí destacam altre cop la connectivitat entre els rodals, de fanerògames marines, i després, aquí tenim el hashtag ampliació-EIN, que és una de les coses que s'està demanant des que va començar la campanya contra el passeig marítim i les 1.000 cases que anaven darrere de la platja llarga, que vam anar a Europa a preguntar què passava amb l'espai d'interès natural del Bosc de la Marquesa, que estava aïllat, massa petit, que si es podria ampliar cap a platja llarga, i la resposta va ser favorable, acollint-nos a la Directiva d'Hàbitats Europea de l'article 6, i fins ara estem esperant que hi hagi un pla d'usos especial per a aquest tipus d'espais. Un cop han arribat les tortugues, hem tingut més ressò en aquest sentit. Llavors, si aconseguim aquesta connectivitat i aquesta preservació, es podria fins i tot demanar una red Natura 2000. Els corredors mantenen la continuïtat dels processos biològics i un dels més importants és la conservació. La conservació és el procés de dispersió dels individus, com és el títol de la xerrada. Aquí teniu una tortuga preciosa, que és un exemple de com colonitzen el planeta i exitosament, i és allunyant-se del lloc on van néixer. Les plantes també fan el mateix. Les llavors fan la dispersió per les plantes. Què passa si no hi ha suficients connexions? Ha de ser l'ésser humà que amb l'Institut d'Horticultura i Jardineria de Reus van fer diverses sortides demanant permís per agafar llavors de la mateixa platja llarga. Ells feien els esqueixos i quan ja tenien les plantes una miqueta més grans tornàvem a demanar permís per replantar-ho a les dunes de la platja llarga. Què passa amb la savina litoral? Doncs que aquests fruits se'ls ha de menjar un animal després cagal perquè es pugui germinar. Llavors, clar, si no fos per ajuda d'aquesta gent que d'alguna manera ho fa químicament, no seria possible actualment regenerar la savina litoral, que és un dels focus per al que està protegit aquest bosc, justament per aquesta planta. I a part també tenim la problemàtica que té un creixement hiperlent, és molt lenta. Amb els crius fem rastres al bosc de la Marquesa, o sigui, tu no veus els animals però fem els rastres amb els nens i en el cas de la fauna són les espècies més joves les que han de migrar. En aquest cas seria l'esquirol jovenet que ha de passar la carretera, que ha de passar per l'urbanització o buscant un altre espai.
Aquesta és una panoràmica aèria de la platja llarga, les infraestructures paral·leles a la línia del mar, totes són bastant complexes i perjudicials, les perpendiculars no són tan dolentes i igualment passaria amb els edificis. Els edificis perpendiculars a la línia del mar són menys agressius per a aquesta connectivitat que no pas en paral·lel. Aquí tenim la ciutat residencial, les pistes de tenis són 14 hectàrees, no surt aquí a la fotografia, però com veieu aquí hi ha una zona que es podria reaprofitar i que actualment està abandonada. Ara tenim el tema de la fragmentació. És la problemàtica que tenim aquí a Catalunya, a Tarragona i a tots aquests països europeus, és la fragmentació dels hàbitats amb la construcció. Actualment hi ha més de creixement en aquest sentit, però aquí a Catalunya, sobretot a Girona i Tarragona, encara es pretén créixer més. La Budellera està en perill. Aquest és el pla PP24, que l'han de modificar, però que té una extensió bastant gran. Aquestes línies blaves és el recorregut que va fer la caminada per la Budellera amb molta participació de moltes entitats ecologistes, de grups de deportistes, de clubs, de grups d'excursionistes i sobretot de totes les associacions de veïns de Tarragona. O sigui que la gent vol preservar aquest espai. I aquí tenim les urbanitzacions, Montnars, Boscos i Cala Romana, que són cases on predomina entre casa i casa pins i jardins. La Cala dels Capellans, davant de Cala Romana. Això és un concepte. Això és un pseudòpodo del nostre amic Toni Vara. Ens ho va explicar un dia que vam anar a visitar la Budellera, perquè justament volen construir a la zona més fèrtil, on hi ha més humitat, i ens va dir que l'anella verda tindria de tindre un efecte pseudòpodo, que és aquest tipus d'ameba on representa l'anella verda i els braços que van entrant, o els peus que van entrant a la ciutat. O sigui, les ciutats, per tindre més qualitat de vida, sobretot ciutats contaminades com aquesta, han de tindre també el seu tipus de connectivitat. Sigui en arbres, perquè aquí només tenim 2 parcs, un està tancat a les nits, l'altre ja el coneixeu, està aquí a prop, i no és que hi hagi masses arbres i tampoc no es fa una política de planten flores en sus balcones ni facin parcs als sostres, com altres països. Llavors, aquesta seria l'estructura de la meva, ja arribant, com si diguéssim, a les ciutats, on han d'haver focus verds, on han d'haver hortes urbanes, on han d'haver més vegetació i més respecte als arbres, perquè actualment les ordenances els arbres els consideren com si fossin part del mobiliari urbà. Aquí ho diem bé. Què faria si engeguéssim aquestes polítiques? Doncs podríem arribar a suavitzar les temperatures a l'estiu, fer front al canvi climàtic, fer que les capacitats d'adaptació siguessin majors i sobretot més felicitat i salut per a les persones. Un hàbitat és l'ambient que ocupa una població i pot ser un bosc, un rierol, les dunes, un toll o un aiguamoll. Els fragments resultants corresponen a l'hàbitat original. Al ser de menor tamany i estar aïllats en major o menor grau, tenen un efecte de vorera. L'efecte vorera o l'efecte borde fa que hi hagi també un canvi de temperatura en el sòl, d'humitat, d'espècies. Aquestes fotos són de la campanya de protecció a la Budellera, d'un voluntari, les veiem per aquí, i
I aquí ho explica, els canvis de composició, estructura i funció de la franja propera a la vora degut a que el microclima, el vent, la temperatura i la humitat comença a ser diferent. Aquestes diferències ocasionen canvis d'abundància en les espècies i les seves relacions ecològiques. Degut a l'efecte vorera, el tamany dels fragments fan funcions i tenen resultats menors del seu tamany real. No és el mateix tindre un delta de l'Ebre, que és enorme, a tindre un petit aiguamoll, que la seva funció la farà, però clar, o un cordó dunar estret, com és el cas de la platja llarga, que gràcies a la via del tren es va conservar, mirant-lo d'aquesta manera, però que si no s'hagués fet la via del tren i no s'hagués construït, potser seria una estructura molt més gran tant de dunes com de màquia, que són els arbustos i les espècies vegetals que venen després de les dunes, i els boscos mediterranis. Però donen pistes, encara hi ha, en aquests aiguamolls encara hi ha espècies endèmiques com la xisca, la cesquera, que encara estan pendents de protegir totes. Els romanents d'ecosistemes originals mantenen, perquè justament volia fer un comentari en aquest aiguamoll, sí que l'han aconseguit protegir, però les comunitats més importants estan fora dels pals i cordes. Els romanents d'ecosistemes originals mantenen la seva connectivitat mitjançant activitats productives en el paisatge intermedi. Què vol dir tot això? Que les persones també estem inclosos dins de tots aquests processos de paisatge i d'hàbitats. De fet, som una peça fonamental. Això és una foto de l'Adriana Bombana, que està acabant ja una tesi doctoral a la Universitat Autònoma de Barcelona, del Departament de Geografia Litoral, i està fent, ja està acabant, ha fet un estudi de totes les platges de Catalunya. I una de les dades que ja estan publicades és que el 90% dels usuaris de platges semiurbanes de Catalunya volen menys serveis i instal·lacions a les platges i als seus voltants. Això és una bona notícia. Després tenim com a Girona i altres espais de Catalunya la custòdia agrària per preservar el paisatge. Ells diuen un paisatge que alimenta. Si al mateix temps que estàs preservant el paisatge i la connectivitat, doncs estàs produint aliments de proximitat, estàs fent cultura agrària, educació ecològica. I també un altre tema que s'està fent és la xarxa de camins i senderons per poder passar allunyats de les carreteres, com hem comentat. La connectivitat i el canvi climàtic. A mesura que hi ha un canvi, a mesura que el canvi climàtic es va accentuant i es va fent més exagerat, les espècies també tendeixen a moure's més. Per què? Perquè estan buscant una zona on poder alimentar-se, on poder desenvolupar-se millor. És el que arriba a dir aquí. Tenim diferents bioindicadors. Els científics agafen diferents bioindicadors, animals, de flora, fauna, líquens, per determinar en molts casos la contaminació o determinar la climatologia o molts paràmetres. I les abelles, com ja sabeu, és un dels bioindicadors per excel·lència de la part terrestre, tant per la flora, perquè el pol·len és capaç d'absorbir més de 200 substàncies químiques i es veu de seguida en aquest tipus d'insectes.
Això és una foto d'un amic alemany que si el voleu trobar té fotos al·lucinants. I després, com no, l'educació ambiental que ens estem dedicant amb els nens a l'estiu de 9 a 11, els dijous, era l'any passat, aquest any no sé si el passarem els divendres, amb els